Digue'm per què collons hem de fer nosaltres la puta Nadal? Per què collons no fan com tothom i envien una postal amb un puto ninot de neu i amb el puto fum-fum-fum? Com l'any passat, que sortien fent el burro dins el seu propi despatx. Als socis els importa una merda si el 13 els felicita a les festes i si ho fa amb un vídeo o amb un puto caganer. El que volen és poder agafar entrades per les putes preestrenes de cinema. Mira, si el que hem de fer és felicitar el Nadal... A veure, els socis del 13, jo no tinc cap tipus de problema. Però vull que es caguin a les calces. Sí? Vull que s'acolloneixin. Vull que flipin. Jo també. Si el 13 vol felicitar les festes, endavant. Però a la nostra manera. Bon Nadal, Bon Nadal. Bon Nadal, joder. Va, fem-ho ara. Aquí, vinga. Vale. Com si fóssim socis emprenyats, Jo em cago amb el 13 i tu dius bon Nadal. Bon Nadal, Punky. Bon Nadal, Hanimoni. Tothom a terra, que volem dir bones festes! I com algun puto soci es queixi, cago en la puta, li penso canviar el pin del carnet sense avisar.